facilitarán y tutelarán el acceso a la cultura, no sé si los ciudadanos que van a adoptar. I després hi ha un altre article que diu que els estudis facilitaran la participació en la vida cultural, social, en la Constitució apareix aquest dret també a participar activament en la cultura. Jo crec que això sí que és interessant. És així del comú, aquesta part d'entendre que els serveis públics culturals poden tenir una part de participació de gestió de la ciutadania sí que és molt interessant. El plec de condicions per a que realment seguisca aquella política que marquem des de l'Ajuntament, que és la política per la qual ens han votat els ciutadans i ciutadanes, o si és comunitària, que realment hi hagi una participació de tota la comunitat. I sí que hi ha intents de gent des de baix que està plantejant aquesta qüestió, però jo crec que fonamentalment per arribar, primer, cal aconseguir aquest consens en el barri que realment hi hagi, que totes les entitats es senten reconegudes en aquesta entitat que ho ha de gestionar i després que l'Ajuntament accepti això, i això ho pot acceptar, crec, només en base a que hi hagi una pressió ciutadana potent, perquè normalment a tots els governs ens costa ser el poder, a tots. I intenta tocar tot, toca museus, però inclús en una entrevista entrar a models de tallers de museus en funció del que jo he vist, que igual després Elisabet quan ho diu, jo no ho veig, no vull dir que m'atreveix a intentar dir, després d'allò que he vist, jo per exemple de tallers, quins models entenc que podrien haver recopilar un poquet allò que he vist, perquè jo segurament molt del que he après és del que he llegit, però sobretot del que he anat veient al llarg d'aquests anys. Gràcies a tots els professionals que he visitat, quan he anat a un ajuntament en l'alumnat i m'han portat, he anat un poquet, el meu aprenentatge ha sigut molt ahí. Y el poder de transformar y de ideologizar y la ideología que té la cultura. Y al final siempre es quedem en la part pura del producte. És a dir, la part teatre, la part cine, de pingatge, no? I ara, per exemple, posant l'exemple d'aquest centre, jo crec que el govern autonòmic ara sí que hi ha una voluntat de transformar i alguns centres educatius per als altres, etc. no? Però els poders locals, la meva experiència és que sempre acabem I sí que no sé si és allò de farem uns pactes que lluïsquen, que a la gent li agrada, perquè això va a donar-me més imatge a mi com a polític o a un partit que està governant. Però plantejar-me, per exemple, que estem en aquest país, però clar, també la situació de bipartidisme en la majoria de localitats ha sigut nefasta per a la gestió cultural, perquè clar, ha sigut xiuet en esto, després per als altres i no hi ha possibilitat de consenso. Però en un ajuntament hauria d'haver uns objectius de servei cultural, no a una llista de pressupostos. Què volem en aquest municipi a nivell de política cultural municipal? En quines anys van a ser aquells que identifiquen el nostre projecte cultural, el nostre municipi per què es caracteritzarà, perquè donen impuls fonamentalment no sé al teatre, i hem de treballar el teatre de manera tant l'escola municipal com una programació que ja no diguem si en termes plàstiques que quasi cap ajuntament té una programació orientada, és la sala per qui vulgui venir a exposar i tocar-me. ¿Quién eran concejales de cultura en principios de los años 80 hasta los primeros años de los 90? Alguien que tenía un conocimiento de la realidad de su población. Bien eran políticos extraídos de los movimientos de base, de las asociaciones. Todo eso se ha ido, desgraciadamente, profesionalizando. Es decir, cada vez hay menos calidad y, sobre todo, menos conocimiento de la realidad de la población. Con lo cual, ¿qué ocurre? Cuando, ya no hablo solo de políticos, de concejales de cultura, hablo en general de todo. Cuando tú no tienes un conocimiento del lugar del espacio en el que te toca gobernar, alguien lo va a hacer por ti. ¿Y quién está ganando la partida? Hablo por lo que me interesa mucho lo del modelo europeo. ¿Quién está ganando la partida? Pues aquellos que están intentando hacernos ver todos los días o hacerle ver a la población todos los días que la cultura
ya cada vez más es una actividad económica en mente, una actividad como un proceso transformador de la sociedad. ¿Eso qué significa? Porque nos han metido una ley de contrato que ya plantea el divorcio de la administración pública con la sociedad civil y con el movimiento asociativo, porque se ha perdido el reconocimiento que tiene esa frase del sin ánimo de lucro, es decir, el movimiento cultural en general no es competencia de la iniciativa privada, pero tampoco tiene por qué dejar de relacionarse con la administración pública. Y ahí tenemos un verdadero problema, porque los que trabajamos en ayuntamientos medianos, pequeños, nuestro nutriente no es la empresa privada, nuestro nutriente es la sociedad civil y nos estamos quedando sin nutriente, con lo cual al final será casi peor si no hay alguien que lo remedie. Esto, el panorama es bastante serio, porque no podemos pagar las grupos de rock que empiezan, estamos dejando de ayudar a ese tipo de cosas, porque además una ley de subvenciones, que es una verdadera criminalidad, donde hay que justificar absolutamente todo, nos deja no quiero parecer un burócrata, no tengo menos, pero nos tiene esfosados. No, yo ahí sí tengo la sensación que, d'acord amb el que has dit, que l'activitat cultural, si fa una activitat econòmica, jo tampoc estic en contra. El problema és que no és només això. Vull dir que hi ha gent que visca la cultura i que visca professionalment la cultura està molt bé. Això vull dir que això no és... El problema és que no és només això. El problema és que darrere d'aquesta activitat hi ha també valors, hi ha activitat, això ha de ser un impuls perquè després hi hagi gent que sigui creadora i que participi de la cultura d'una manera activa, i jo crec que són compatibles les dues coses. ¿Estás en cadena? N'hi ha el millor museu micològic d'Europa. Us convida, l'entrada de moment val €1. Perquè no hi ha manera de que aproven la meva proposició de pujar el preu. Està la carretera que va a Villa del Humo, en les coves que hi ha. Además està fet en fondos FEDER i en totes les tecnologies i adaptat. La nova llei de protecció de dades per a gestionar els comptes bancaris ens crea un problema, És deplorable, perquè és un seguit de tòpics que no concreten res, però de tots els partits, o sigui, molt pocs partits concreten quin és el seu projecte cultural de les eleccions, però és que et sorprens inclús les obvietats que diuen tots i que, clar, tot el món pot estar d'acord, perquè com que no concreta res, si tu dius que estàs, doncs evidentment són coses que dius sí, clar, tots estem d'acord. Jo no sé si professionalment, però almenys una persona ubicada en un projecte, en un plantejament, que no fora simplement el que li ha tocat a la cultura, perquè és algú que tingui un projecte, fora el que fora. Perquè si hi ha un projecte pot ser sotmès a crítica i pot ser qüestionable, i quan no hi ha projecte no hi ha possibilitat de debat, perquè realment com que són 4 obvietats, quin debat pot haver sobre això, en definitiva. És complex, la valència és diferent a Cuenca, no? Però continua. Per exemple, però també per el que tu has dit, hi ha una ignorància absoluta en els polítics. Per exemple, Cardena té la discussió de que l'Ajuntament posi un servei de turisme. No pot posar-lo, perquè la llei ho impedeix. Perquè no ha incrementat el nivell d'impuestos suficient i entonces Hisenda no le va a permetre. Luego, ese modelo no es válido, pero ells discuteixen en el pleno todo lo que volen. En el fondo, el únic problema és fotre a l'alcalde i al seu partit, però ese no és el problema és com ho resol. Entonces, si no pot contratar el ayuntamiento de una persona, hay que buscar formas. Creo que la pérdida de peso específico de la cultura hay que achacarle muchas veces a que nosotros somos un sector fragmentado, poco reconocido también, en el que con el paso de los años la cultura, de la misma manera que ha ido perdiendo peso específico en los programas de los partidos, hasta ser insignificante, también lo ha perdido en la sociedad. Y yo hago la comparativa. En las áreas municipales, ¿por qué hay un empeño en que el deporte forme parte de los hábitos de los ciudadanos de todos los días? Porque hay un empeño, porque en las áreas de deporte cada vez
crecer más. Crecer más porque han sabido, de alguna manera se ha sabido meter a la gente en los escaños, y no solo de espectadores, sino de actores también. En València, en qualsevol barri hi ha espais on hi ha gent que s'ajunta més o menys tal, fa coses, perquè en la mesura que, diguem-ne, que així, encara que apareix un cert desinterès, però no, des de les institucions no se'ls ofereixen activitats culturals, s'ofereixen des de baix. En aquells llocs on hi ha més oferta, més d'això des de dalt, hi ha menys des de baix. En això no vull dir que les administracions s'han de retirar perquè és un vista des de baix, però sí que és un fenomen curiós. Imagineu-vos què passaria, no? Si les televisions tingueren cada dia 15 minuts, només 15, en cultura, parlant de cultura, parlant de moviments. Entonces, estava plantejant molt, diu, ostres, quina falta fa, igual que ser en l'habilitat social com a transversal, aquest mòdul no hauria de ser sols dels animadors socioculturals, hauria de ser d'educació infantil fins a integració social, no? I a part que m'ha encantat m'ha quedat un poc en aquesta fusió, no? Jo que venia de l'àmbit de la inclusió social i ostres, és que al final l'estat social es veu de la cultura, perquè si no que la cultura és millorar la qualitat de vida, el benestar social també. Però clar, la cultura aporta quelcom a més, no? Que és la possibilitat de reflexionar sobre la pròpia realitat. I això l'esport no permet. La cultura, a la mesura que treballa amb continguts simbòlics, permet que un grup de persones fent teatre reflexioni sobre la vida en la que viu, quin món voldria, quin món desitjaria. Tu poses a fer un taller de fotografia i fotografies el teu barri i reflexiones sobre quina és la realitat del meu barri, i si això ho fas en grup i ho fas juntar altres persones, el potencial transformador i de cohesió social, de relacionar-se persones diferents que veuen el món de manera diferent, és brutal. Tu estàs desenvolupant, jo a tu t'he vist també, perquè jo crec que és constatable, València més iniciatives que han iniciat els últims anys és fan de cine i una. Després n'hi ha moltes que dius, bueno, per a mi són a vegades qüestionables, jo no considero que totes siguin, és una opinió a nivell personal en el sentit que moltes vegades es convertisquen dins del precariat que vaig a dir, igual és un pot ser llegit no, però es converteixen dins del precariat en formes de la gent buscar-se la vida en una situació desesperada.